Bueno, Contame un poco de... ¿una entrevista? Sí, tal cual. De la pilota valenciana. La pilota? Sí. Del projecte d'Això com tot? Hòstia, doncs és un projecte molt xulo, la veritat és que jo estic molt content. Molt content. Pues, Com se t'ocorreix la idea? O sea, con la teva obsessió és trobar espais que estiguen sense ocupar, però tampoc alliberar-los de sí, bueno, tampoc és res... futures ocupacions, no? Sí, per exemple. No, perquè són espais en els que necessiten repensar-se un poc, necessiten gent que aporte una altra perspectiva d'aixes dinàmiques i d'aixes pràctiques, no? I la pilota és una història que sobreviu independentment de federacions i de professionalismes i històries, però li falta una xocoteta d'atenció, o sigui, de repensar-se, no? I nosaltres el que fem és ara és justament això, repensar la pilota amb la gent que la practica, que manté aquesta manera de jugar, perquè nosaltres vegem que no és un esport professional i això és xulo, saps? De moment és encara. És com una salvaguarda, no? Sí, jo trobo que aquest abandó i aquest espai que està un poc en una certa perifèria li permet pues, una certa autonomia i encara uns vincles socials que, per exemple, el futbol ja no té entre els jugadors i el públic. Vull dir, són espectadors i els jugadors són professionals, estrelles del futbol. I en canvi, així la gent que juga a pilota i la gent que va a veure la pilota o la gent que travessa, tots són igual. O sigui, Yeah. el que més diners guanya de vegades té que anar a collir taronja o treballar en una fàbrica o hi ha un cert amateurisme que a mi jo trobo que no està mal. És un poc una aposta per cavall ganador també, no? Perquè en el futbol ja saps que no hi ha res a fer. I en la Però pilota el cavall guanyador en quin sentit? que vas a per la pilota perquè té unes condicions que són difícils ja de trobar en... Però hi ha una humanitat ahí que en altres espais jo no trobo i a mi el que m'agrada justament de la pilota és aquesta humanitat. La gent se parla mirant-se als ulls i això n'hi ha molts llocs que ja la gent ja no se mira als ulls. Per exemple, en l'exposició que vam fer en Almussafes, que inaugurarem ahir, farem una entrevista a Ramon Girona, un home de 97 anys. Ma mare està d'Almussafes i se diu Girona. Ah, sí? Pues dir-li de Ramon Girona i el coneixerà. 97 anys i en l'entrevista a ell al final, quan li preguntem quina diferència hi ha entre l'Almussafes d'ara i l'Almussafes d'abans, ell diu que justament això, que hi ha una falta d'humanitat, que troba que algo hem perdut, vivim millor però s'ha perdut alguna cosa. I això algo ell diu que és la humanitat. O, per exemple, diu que una de les coses que més tira en falta és que la gent cante. Abans la gent anava a treballar a l'horta i cantava. La gent agranava al carrer i cantava. I ara no canta ningú. I en certa manera la pilota pot ser com una espècie de planta endèmica en un ecosistema molt precari, pues això, molt reduït i està mostrant ja signes d'estar també afectada perquè això s'ho menja tot, no? Ningú farà mai una manifestació perquè desaparegui la pilota, per exemple. Però el dolor sí que n'hi ha, sí que existeix ahí. Hi ha un sentiment de pèrdua, hi ha un sentiment... però perquè s'està jugant i de vegades la pilota, nosaltres ho diguem en les presentacions, nosaltres no estem fent això per salvar la pilota, més bé per pensar com podem seguir jugant junts. I això era un espai de joc en un espai polític que era l'espai públic en aquell moment, que era el carrer, i això s'està superadministrant, s'està superregularitzant i per exemple ara tu proves jugar una partida en un lloc sense demanar un permís o prova a fer una festa de coets, que és una de les coses que a mi també m'agrada molt i que vulnera aquesta administració de lo que és l'espai públic, no? Que en definitiva, com Manuel Delgado diu, l'espai públic no existeix. L'espai públic és
el que succeeix entre un grup de gent quan xoca i quan se connecta. L'espai públic existeix quan l'administra l'Estat, no? No, ells li han posat un nom d'espai públic, que són unes places mortes, però que això no és l'espai públic. Les places de formigó. Les places de formigó, sí. I aquestes arquitectures estranyes que al final van en contra. Per exemple, a Encara n'hi ha pobles, per exemple, la Llosa té un arbre centenari que es diu la Lloca. I quasi tots els pobles de la contornada tenien un arbre en la que la gent se sentava allà, però anava a raonar. O els quatre cantons, qui no ha sentit mai parlar dels quatre cantons? Vaig a llogar amb els quatre cantons. Anem, saps? Però eren espais que no estaven normativitzats, eren espais de trobada perquè havia hagut components de cert conflicte, no? I allò havia possibilitat un espai en una certa càrrega política, no? I allí tenia un vincle, però tu vas als quatre cantons i no tenen res, són quatre... És un... Saps? No necessiten res més. No necessiten res més, clar. No n'hi ha ni bancs. La gent se senta en una pedra, en el rastrell, o no sé què, s'administra... O se les caïdes. O se les caïdes, aquestes coses. Però clar, tot això és el que t'he dit, tampoc s'està fent, tampoc és pensar en una regressió a un passat ideal ni coses d'aixes, és que tampoc va per ahí, no? Ja, però és la intuïció de que aquest passat ideal al que no se pot tornar tenia coses que se m'han per davant. Clar, però jo les experimento, jo vaig a jugar a pilota els caps de setmana, però vaig a jugar no solament com una qüestió esportiva, vaig a jugar perquè m'ajunte amb la gent del poble que si no la veig. O és igual que l'esmorzar, per exemple, en certs poblets encara té una màgia. Per exemple, jo tinc un grup d'amics que li han posat a l'esmorzar des divendres el comitè de savis, no arreglem res. És parlar per Parlar, però bueno, és un acte de sociabilitzar. I n'hi ha qüestions que puta mare, per exemple, això de que mos deixen una botella de vi plena i una botella de cervesa i la botella de conyac i no sé què, i que tu t'administres, quin grau, tio? És un grau de confiança, són uns moments brutals. Perquè això és un privilegi que avui... A on? Estem a Anglaterra que te posen un didal. Te posen un didal. I així no agarres la botella i te la veus. O sí, no? Hi ha cultures ja que sí que... Però... La veritat és que això jo crec que no... I aquestes coses a mi m'agrada, m'interessa valorar-les des d'ahir, perquè si no... Al final... I això com ho dus? Com arrossegues tot este anàlisi de les coses que t'interessen de la vida cap al món de l'art, que és un poc el teu treball, que diguem que vols difuminar aquesta distància que el món de l'art ha generat entre la vida i el que ells creen, lo que se crea des de les institucions artístiques, des de la institucionalització de l'art i de la cultura. Bueno, jo realment no faig per... Jo me vinculo al món de l'art perquè és un espai que me dona certa llibertat. Però és una llibertat per a pensar el món on visc, i aquest món on visc és un món que me genera perplexitat. I aquesta constant perplexitat en la que visc, perquè el meu trànsit en aquesta vida és de perplexitat, és que tota hora segueix un poquet flipant de tot el que va passant, no? I n'hi ha una vida que ens ve donada, que és aquesta vida que no me preocupa, no me fa tilín. Però n'hi ha altres espais on me trobo còmode, on disfrute, on m'eixa l'animal que porta dins, no? I, per exemple, la festa és un espai de conflicte que a mi m'atrau molt, no? Però no la festa protocolària ni el carnaval no sé com dir-ho ara, ni el carnaval regularitzat, no? És un altre rotllo. Te vaig a preguntar, a tu que t'agraden els petardos, n'hi ha gent, els progres que estan com en contra Però això és una carabassa. dels petardos com algo carca,
Això és un escarabassa. Això és una modernitat que ens ve donada. Com que ens creguem, no?, que el que ja està... El que està normalitzat per els poders, l'explotació que fan els poders del folklore, ja no té una vessant públic, no té una vessant popular, és tot. Hi ha certes pràctiques que ja estan, que s'han espectacularitzat. Per exemple, una València que té 1.200 mascletades en falles, doncs clar, va a mascletar per cada mitja hora. Això ja no afecta, ja no saps diferenciar quina mascleta és la bona, perquè sense una, després l'altra, després l'altra. Però és el que ens passa també en la cultura. La cultura també està plena d'una consecutivitat d'aconteciments constant, vull dir, és agobiador, vull dir, no som incapaços d'atendre-ho tot. Abans la gent recordava una mascleta, per exemple. Per què? Perquè n'hi havia 3 en falles i te'n recordaves de les 3. Però ara és una constant. Per exemple, el treball de l'Expo, jo crec que per mi és una mascleta que a mi se m'ha quedat, una mascleta que no s'ha fet, no? Justament, això és la paradoxa, no? La mascleta que no s'ha fet, la mascleta que s'ha revertit, no? Des de lo popular una altra volta, és la que ha trencat aquest paradigma que estava inscrivint-se una altra volta com a la cultura popular. La mascleta que és algo convuls, que genera un estat... Un poc primari, no? És com... Sí. O sea, no se pot negar que... Molt atàvic. Sí. Lliure perquè és una sensació... Una emoció i punt. Momentània que és innegable. Això és el que t'interessa un poc. Home, clar, a mi aquests espais m'interessen. Per exemple, els pirotècnics són una passada. Qui ensenya un pirotècnic? No ensenya ningú. Una transmissió familiar, una transmissió cultural. Com se fa una mascleta? I sobretot... Com la dissenya? Cultivar una intuïció que... I després com se fan les càrregues? Quina norma... Hi ha una normativa, sí, però qui les inventa? Com s'inventen? Com se transmeteix això? Jo tinc amics pirotècnics i fliparies en colors. Fliparies en colors. També hi ha un espai ahí... La pólvora sempre ha estat envoltada de certa màgia, perquè la pólvora, per exemple, va haver una època en la que era algo que era una informació que els militars se passaven, no s'escrivia i se passaven de veu perquè ningú poguera captar-la, no? I això ha anat... N'hi ha un rotllo certa... No secretisme, sinó n'hi ha algo que se transmet oralment i ja està, no està escrit res. No trobaràs ningú manual de mascletar, de com se fa una mascletar o coses d'aixes, no? I això jo crec que és un espai de llibertat, no? Perquè no n'hi ha regularització. N'hi ha regularització, sí, però no... I per lo que me preguntaves d'això, jo crec que, per exemple, el territori en què vivim ha hagut una desafecció perquè Franco va fer molt de mal. Les falles, que és la ciutat de València, per exemple, perquè en la resta del territori el cap i casal és una cosa, però la resta del territori és una altra. I, per exemple, així, quan hi ha una mascletà en este poble, la gent anem, i la mascletà va fent-se, i la gent anem darrere la mascletà fins que s'acaba. Però ara s'ha espectacularitzat tant, València s'ha portat a aquest extrem, saps? I Franco va fer molt de mal perquè va instrumentalitzar tot això. Per exemple, una festa popular que li va clavar la Mare de Déu i va clavar la religió i va fotre tot. I clar, el progressisme ho ha vist sempre com algo... El progressisme ha renunciat. Va renunciar, sí. Ara estan intentant una altra volta renegociar el seu estatus dins de la festa. Ja. Un poc tard, però bueno. Perquè s'han donat compte que no tenen res a fer. I perquè tenen boig, perquè si no, estratègicament, segurament a nivell emocional no sé si és sentit, però bé. I també hi ha una emotivitat d'estar junts. Uno s'emociona quan està compartint coses. I aquesta emotivitat, Franco i tot el règim va ser capaç de canalitzar-ho cap a aquesta imatge. I la religió, però això des de temps en la que la religió, clar, no, és el mateix que ser creient. La creència, per exemple, només que està administrada per los religiosos, i això no pot ser. Ens han furtat aquesta capacitat mística i... Què passa? Mira, què vols tu? Has dit, ens han furtat? Ens han furtat és lo de que ens volen furtar el que és el valencià
Es algo que siempre colamos quan algú diu algo malo sobre la instrumentalització de les falles. Enseguida mos volen furtar el que és el valencià. Mos volen furtar el valencià? Mos volen furtar el valencià, la paella, les falles, tot el que vol dir ser valencià. Per lo de les senyes d'identitat. Per lo de les senyes d'identitat, per lo que és... Clar, és que ahir n'hi ha... Claro, és que ahir n'hi ha emoció, per exemple, a Catalunya ja passa això, no? Catalunya ja s'està instrumentalitzant aquesta emotivitat d'estar junts com a catalans i de sentir què és ser català. Què és ser català? Bueno, si entrem en el tema. Què és ser català o què és ser valencià en extrem? Què és? És tan polièdric i és tan confús. Poder definir què és i què no és ser. I això, doncs, per exemple, la política, en certa manera, alguna política ho ha vist i ho ha instrumentalitzat, saps? I algo... Aquesta idea... No n'hi ha que defendre... El país no és el que n'hi ha que defendre, n'hi ha que defendre el paisatge. N'hi ha que defendre la gent que viu en aquest territori, saps? Això és el que n'hi ha que defendre. Diries que... Però no el país com a tal. Diries que en València estem en una posició privilegiada per aquesta desafecció que tenim? Per aquesta... No, jo trobo que València està... En comparació amb Catalunya, perquè és el que tenim... I tant, i tant. I això defenc jo, quan pujo cap allà, és el que defenc. Jo crec que així estem un poc... Alguns diuen que pues, com no hem patit per revolució industrial ni hem tingut una burgesia il·lustrada és com si fórem unes mones forones que no m'ha baixat de l'arbre i són uns ridículs al raonar des d'ahir. I estructurar el pensament o analitzar sociològicament la cultura valenciana o el seny o el que vulguis dir-li des d'ahir, des d'aquests paràmetres me sembla un poc ridícul. Vull dir, ja t'he dit, l'esmorzar, per exemple, és algo que costa trobar-ho molt per ahir. Hi ha espais de sociabilització molt potents. I aquesta horta que n'hi ha al voltant de la ciutat de València, per exemple. Saps? I aquestes alqueries que encara viu la gent allà. És que n'hi ha unes maneres de viure i de resistir i de batallar que estan ahí. Vull dir, no n'hi ha que inventar-se res. De vegades això ja és una forma de resistir, no? Resistir és viure, no? Home, resistir la homogeneïtat, resistir-se a allò, i aquesta paraula que és a l'administració de la vida, resistir-se a això. Vull dir, o és que vinguem així a pagar la nòmina i a poder... És que, bueno, jo m'ho pregunte. La nòmina, el que no s'ho pregunte... El mòbil i el cotxe. El que no s'ho pregunte, doncs que sabia. No sé, vull dir, hi ha gent que ho té tot molt clar, saps? I els objectius que va complint de la seva vida estan molt clar. Jo constantment estic en un garbell de dubtes. Però no anem a parlar d'art, tio. Ah, sí, tenim que parlar d'art. Supos que siga... Com poses en relació... Mira, com poses en relació la teva obra en Orxat, ahí en Llorenç? Bé, jo, per exemple, per a mi, lo xulo d'este treball és la possibilitat de generar com un horitzó. Per exemple, normalment la cultura contemporània a València o les institucions, i dic institució, per exemple, els crítics d'art o els mateixos artistes o les institucions que ensenyen a ser artistes o a conservar l'art, tota aquesta gent, al final, a mi em dóna la impressió de que ha obviat una mirada crítica de l'entorn en el que estava, però sense enyorances i sense romanticismes, no? I clar, constantment me dóna la impressió de que tot aquest entorn està intentant tindre un lloc en un món o en un art que està ja molt territorialitzat per Centre Europa, Estats Units, altres emergències que sí que són aquestes emergències més homogeneitzades, no? Però justament, per exemple, la península Ibèrica té una diversitat brutal i jo crec que hi ha una certa potència que constantment no se trasllada a l'art contemporani, per exemple, o a una sèrie de televisió, per exemple. Però que alhora serveix de salvaguarda, serveix de... Hi ha un mecanisme d'autoconservació, no? Perquè tenim formes de fer que no s'acaben d'ajustar a
al que mos ve de fora. Claro, Precisament per això no valorem el que Clar. tenim, perquè no és el que s'ajusta. claro, Però això és com... Sí, no? Jo trobo que ahir hi ha unes potències domèstiques, però potències, no són superintel·lectuals, perquè sempre estem buscant eixes narratives il·luminadores que ens porten pel camí de no sé què. No, és que en Catalunya n'hi ha pensadors que no sé quantes veus. Sí, no? Hòstia, però és que així també hi ha gent que viu, tio, i els vividors què passa? Viure no és pensar, o què? Fer-nos pensar, no? Entonces, de vegades també obviem aquestes coses, no? O s'obvien. Entonces, per exemple, este projecte jo trobo que és xulo perquè pot recuperar, pot assenyalar, no? Pot assenyalar algo que està oculte. Està oculte perquè a la mirada d'eixa gent que està un poquet com que composant el que és el relat del món de l'art contemporani a aquest territori, no? Entonces, clar, el que algo així passe o estigui succeint, jo trobo que és molt enriquidor i no solament enriquidor, sinó que pot qüestionar el relat de tot aquest entramat de la història de l'art contemporani en aquests últims 30 anys així a la ciutat de València, no? I això està molt bé, tio. Tu creus que se pot fer d'una altra forma? O sigui, que... No, jo crec que està bé que se senyale. Les pretensions de senyalar van a poder senyalar el que se vol senyalar. Amb el fet que, per exemple, ja n'hi hagi diners públics que tu puguis utilitzar, que no solament estiguen utilitzant-se diners públics des d'unes línies estètiques i des d'uns entramats de poder concret, jo crec que està molt bé. Això ja és un pas, vull dir, per almenys així. Me poso en plan possibilitista. Vull dir, jo crec que és un pas. Jo crec que tampoc tinguin que demanar-li a un treball d'aquestes característiques que siga un canvi, que faci un canvi dins una realitat. Jo crec que sempre tenim certa incapacitat per a veure els temps històrics de les coses, els temps que necessiten els processos. Clar, perquè hi ha una acceleració. Una ansietat induïda ahí. De novetat i de no sé què. Ara tot són pràctiques col·laboratives. Que fem una exposició i tot canvia. Ara tot pràctiques col·laboratives. Processos oberts, mostrar el procés, no sé què. És una tendència. Saps? És una tendència, però on se donen realment aquests processos i que afecten? O sigui, no solament són un objecte que tu mostres o senyales directament, sinó que notes que a tu t'estan canviant i que tu estàs intervinguent en l'entorn en el que es fas. Això és important. Què anem a fer per a no caure en que s'hagi la moda de la participació i el col·laborar? Jo crec que, per exemple, el no intentar emular-ho, el que el projecte no ho emule, o sigui, que no intente teatralitzar això, jo crec que està bé. Que no ens marquem una llista. Hem fet això, hem preguntat a tantes persones. O sigui, ha sigut dinàmic i... Claro. Jo crec que la convocatòria en si, el fet de la convocatòria i el demostrar el treball que ha fet Orxata, el que ha fet Llorenç o el que ha fet jo crec que aquests tres treballs, aquestes tres experiències ja s'han partit la cara constantment fent aquestes pràctiques i mostrar-les. Això, en certa manera, també estàs fent-la a la pràctica, vull dir, i és algo que ha estat oculte, vull dir, no és precís ara allí fer un simulacre de... Tu estàs dient que aquesta part de mostrar és important per a... És un batallar, també. Per a construir. Claro. No és sols viure, perquè al final necessitem construir uns referents, no?, als que ens devem, d'alguna forma, o que simplement ens devem o que compartir, vull dir, compartir experiències, conèixer, per exemple, el treball d'un altre en una certa profunditat, no en la superficialitat d'una nota de premsa o d'un escàndal, perquè molts d'estos treballs que sempre venen un poquet, no sé, des d'ahir, no? Saps? La provocació solament no és el leitmotiv de molts dels projectes per exemple, que jo faig. Vull dir, jo no tiro petardos per provocar i ja està. Hi ha un treball ahí molt més llarg, jo no soc productiu, però
però lent, i no faig una producció, tots els anys no produïsc algo, saps? Dir, si no ho sents, pa què? Saps? Però hi ha gent que té una certa obligació, està al mercat de l'art, és que hi ha moltes coses. Jo crec que justament estos tres projectes qüestionen aquests paradigmes. O sigui, n'hi ha artista que tots els anys fa una exposició. Me pots dir les diferències, perquè això ja ho hem parlat, les diferències que trobes entre tu, Llorenç i Orxeta? Jo crec que són contextuals, claro. Hi ha moltes diferències. Per exemple, Llorenç ve d'un entorn, d'una formació, Llorenç té una formació acadèmica, i aquesta formació acadèmica... Llorenç ve de la música clàssica? Ell va fer també filosofia, però clar, ve d'una certa il·lustració, en què el coneixement i la sabidoria eren algo que tu podies, des de la pràctica, saps? Arribar-hi a ella i a partir d'ahir anar a un altre lloc. I ell, en certa manera, també el que fa és arriba un moment en què el que vol és trencar això, no? Generar dinàmiques de trencament d'això, no? Però hi ha una certa autoria, hi ha una certa protagonisme a nivell d'artista, la figura d'ell és important, i jo recordo l'altre dia parlar de la casualitat de les campanes, no? Com se trobava, perquè jo em pensava que n'hi havia també un rerefons, però jo, per exemple, en la conversa que vaig tindre en ell, parlava de lo casual que havia sigut aquest trobament, no? Les campanes són com estos petardos, no? Per exemple, dir, és un trobament, de vegades és algo que tens molt a prop i no te fixes, i és el que després comença a il·luminar tot el teu camí, no? I això, jo crec que en aquest cas jo també li passa un poc això, i també parlant amb la gent d'Orxata en un dineret que farem a la Pilarica i això, a la Pilarica era? No, a la... bueno, allà al Cabanyal. Com es diu? La Pasquala. La Pasquala. Parlàvem també un poquet de... Bocadillos de Xina. Sí. Brutal. També se parlava un poquet d'això, de vegades la sorpresa que uno té a l'hora d'un cert reconeixement popular. Vull dir, tu a vegades fas coses i no n'hi ha un objectiu a complir, de vegades això se n'escapa, i això ja i ahí està la força de la cultura popular, per exemple en Orxata, no? Que s'escapa, Que s'escapa, no? I aquesta potència és boníssima. Aquesta potència és boníssima. Cosa que a l'art contemporani això no li sol passar, saps? Veure algú que decidís, com Llorenç, que decidís tocar campanes en una església o en un poblet i decidís que això siga la seva activitat d'art contemporani, o veure a tu fer una mascleta, fer una implosió impugnada, tirant petardos, i decidir que això és la teua proposta d'art contemporani, me pareix màgic. És com que de repent trobes espais que estan lliures de sospita fins ara i els poses en una situació de canviar-ho tot.